Mamà, el sol em molesta en els ulls. Els xiquets són els que menys usen les ulleres de sol, però els que més les necessiten. Encara no tenen format del cristal·lí per protegir la seva retina de la radiació solar. Digues-li als teus papàs que igual que et posen crema per a cuidar la pell, les ulleres de sol i una gorra són necessàries per a protegir els teus ulls. A la platja, l'aigua i l'arena reflecteixen la llum solar i augmenten els efectes negatius de les seues radiacions. També les ulleres de sol són necessàries a la muntanya o quan estem exposats al sol al carrer. I si vas a fer un viatge en cotxe, Papà, posa't les ulleres de sol. al volant, si les lents són polaritzades, millor. Eliminen els enlluernaments, els reflexos de la llum en l'asfalt i milloren la nitidesa. Així, el viatge serà més segur per a tota la família. I recorda que les ulleres de sol no són un joguet. Deixa't aconsellar pel teu òptic optometrista. Et dirà quines ulleres de sol protegeixen millor els teus ulls, tenint en compte on i com les vas a usar. Disfrutem del sol i de l'estiu cuidant els nostres ulls. És un missatge del Col·legi d'Òptics Optometristes de la Comunitat Valenciana.